Cardedeuenc d'origen turc, en Sami Percentili va començar el seu negoci important fils. La seva família ja regentava un negoci relacionat amb el tèxtil a Istanbul i va ser pioner en la importació d'aquesta matèria cap a Catalunya. De mica en mica va anar ampliant el ventall de teixits fins avui, que ofereixen fins i tot el disseny i confecció de peces de roba. Hem començat important teixit. Primer hem començat amb fil. Jo sé que era filador. Vendía mucho fil a mercat espanyol y fil de españoles de fil de españoles a estranger. Y después hemos pasado a teixit. De teixit hemos pasado a acabat. De acabat hemos pasado a confección. Así estem creixent. Después hemos entrat grandes empresas de España. Hemos anat sus proveedores y desde més de 30 anys són proveïdors d'aquestes grans empreses. Fem dissenys de vestits, de jaquetes, de pantalons, de samarretes. Nosaltres treballem amb quasi totes les famílies tèxtils. En prenda treballem quasi tot, en prenda exterior, com pot ser jaquetes, americanes, com, pues, com camises, com samarretes, pantalons, tot. Ho toquem una mica tot. El principal client d'aquesta empresa familiar és el gegant de la moda espanyola Inditex, per la qual confeccionen peces de roba per marques com Zara, Bershka o Massimo Dutti. Percentili Internacional va facturar el 2004 120 milions d'euros. Amb tèxtil, amb teixit tens molta competència fora, també a Àsia, llavors tens que una mica espavilar, moure't per poder guanyar-te la vida al fons. Llavors vam veure que aquí teníem un podíem ser forts amb prenda acabada, teníem a Istanbul la plataforma per fer-ho, teníem talles per fer-ho i vam decidir fa ja fa anys el meu pare pues, apostar per això i de moment ha sortit bé. En aquest aspecte hem pogut créixer bastant. A Cardedeu, una cinquantena de persones s'encarreguen del disseny de les peces de roba, del contacte amb els clients i del control de qualitat. Per això tenen un gran magatzem al polígon sud del poble. La roba es confecciona als tallers que tenen a Turquia, d'on prové la matèria prima. Una feina, però, que es podria fer també a casa nostra si Catalunya recuperés la seva indústria tèxtil, com la hilandera o la tèxtil Rasse a Cardedeu. El futur, jo veig que Catalunya tenia Generalitat tiene que ayudar a tornar tèxtil de Catalunya com abans. Jo, quan he arribat aquí, havia molts, molts tèxtils funcionant. Jo no he vist mai com funcionaven les fàbriques, les filatures, les tot, confecció. Aquí mateix, Cardedeu, hi havia grans fàbriques de tèxtil, però això jo desejo que torni una altra vegada, perquè necessitem, perquè estem dintre de Europa, aquí està, si surt un camió, en 4 o 5 hores estarà en França. El principal mercat de Percentili són les empreses de moda catalanes i espanyoles i un 15% del que venen ho fan a l'estranger i comencen a obrir-se mercat a França, Anglaterra i Alemanya.